pensant-te després de molts mesos. Semblava que no estaves, no recordes teus besos. El nostre final no va ser molt amable. Vaig decidir guardar tan sols allò inoblidable. I tantes nits em vas faltar, tantes de sobrar, i unes coses per altres no queda res de nosaltres. Jo volia eixir, deixa el laberint, no és per tu, és per mi, però t'he de dir que sigues molt feliç. Vaig aprendre tantes coses que no he tingut temps de recordar. Curiós aprenentatge d'un fracàs, passen els anys. Mireu, per així tenim el tinto de verano, que és d'ací de la zona, que ja està en la boteta i tot, i una ensaladeta que ens comenten per així que tots els productes que veieu així en l'ensalada són del mercat. En l'ensalada i en tota la paradeta que necessita. En tota la paradeta. Clar, perquè estem així en el que és el mig del mercat. O sigui, este bar està al mig del mercat. Entonces, tots els productes de primera qualitat, de fruteria i verduleria. 3 tauletes, però podeu reservar. Us recomanem que reserveu en antelació. Sí, perquè si no, no tindrà lloc, Així tenim una tortilla de 50 ous i 5 pisos d'altura que té una pinta... 50 ous? Home, mira, tu no veus els ous que n'hi ha allà? Conta-los, conta-los. Tu vas tastar la tortilleta de 50 ous que diu Pelayo? Vas tastar-la un poquet. Jamón de gusteta a la cebeta que porta també. I pues mira, un poc de tomaqueta i xina. Olivetes també, I pa, ahí tens un poc de pa també. Tenim el de sepieta, una salseta de cacahuet que té una pinta... Buah, hòstia tu, quina salsa. I l'olor, si poguera entrar per la càmera, fliparíeu. Per així tenim un figatell que mos ha dit que no porta fetge, que així és més suau, i un poc de verdureta. Pimentó, albarxina... Mireu. Bueno, estem així gravant per a l'Instagram. Este, la veritat és que és un espectacle, vale? Mireu això. És el que dia Arnau, que és de figatell sense fetge, en la salseta. El pa té una pinta espectacular. I este és el de la sepieta en la salsa de cacauet, que també té molt bona pinta. Ara el tastarem a veure, el de la sepieta. Així tenim el de sèpia. Sí, anem a tastar-lo, el de sepieta, el cacauet. Com està? Té una pinta brutal. Y una coqueta, en pimentó. Es una coqueta de Daxa. Ahora arriba la faca así. Que en este cal le piquen es como una pimentó, como Y era tollina, ¿no? como un pesto en una tollina salada. Pero no tenemos una otra. Y sala de verdureta. ¿Qué va a faltar? Madre mía. Si per menjar no serà. Jo me quedé sin tenir, Mireu, esta la coqueta que porta tomaqueta i porta tonyina salada. La ventresca, lo que és la part del mig de la tonyina, salaeta, en la massa de la coqueta. I per així la de verduretes, que és la mateixa masseta de la coca, en verduretes per damunt, espàrrecs, sambargina, cebeta, de categoria. Vale, Pelayo, ¿qué tenim per així? Así tenim una coqueta feta De en Daxa, verdures, de Daxa, correcte, en verdures, tollina, tollina i un poquet d'alcohol. La veritat que és una textura, el que és la funció de tots el pimentó i tot, jo em toc... Hay que demanar una altra, ¿no? Perquè te la o 10 o 15 més. Per la gent que ens pregunta si mos ho acaben tot, tu què li diries, Pelayo? No sempre és. Està tot espectacular. La qualitat, és sempre que I així qualsevol cosa també podeu demanar, comprar-ho en el mercat i així vos ho fan. Pagant a la planxa. La plaça aquella que preferir per mi no, jo depèn del dia. Els figatells vos agraden? Avui m'ha tocat sèpia. Els figatells. Figatells en toques de jousos. Ahí. El hecho que volia dir-te jo, ara, torrat, formatge fresc i bacallaret em toca el dimarts. A vostè cada dia li toca una cosa, no? Depèn de tot el que vulguis. Ara vinc si vols menjar a lo bruto, jo vinc ara. A lo bruto, un bocadillo chino. De lo que vulguis. Però després no dinaràs? 5 euros. Y una cerveza y una ensalada. Ni 5 euros. Ahí en línea recta, d'ahir vinc ara jo.